Primer de tot, benvinguts i benvingudes a l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, aquest equipament tan interessant i tan potent que tenim aquí al cor de l'Alt Pirineu i que estem superorgullosos de tenir-lo. La col·laboració que hem tingut al Parc de l'Alt Pirineu, aquí represento, i sobretot primer voldria excusar el director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural, Ferran Miralles, que no ha pogut venir perquè té una agenda molt complicada i m'ha dit que l'excusi. I sobretot dir que als parcs naturals col·laborem ja des de fa temps amb la xarxa d'equipaments museístics, amb els museus de diferents del territori de Catalunya. I sobretot aquí a l'Alt Pirineu, tant el Parc Natural de l'Alt Pirineu com el Parc Natural d'Aigüestortes i Sant Maurici, col·laborem activament amb el Museu de les Valls d'Àneu per tot allò que té a veure amb el patrimoni cultural, tant material com immaterial. Ja des de la creació del parc, l'any 2003, ja es va plantejar que l'Ecomuseu de Valls d'Àneu fos com un centre estructural de gestió per tots els temes de patrimoni cultural. Des d'aleshores, cada any a vegades s'han fet petits convenis, a vegades s'han anat fent encàrrecs i hem anat fent diferents coses, vull dir, s'ha anat fent una col·laboració molt intensa. Els darrers anys ja s'ha anat plantejant de fer un conveni, ara ahir vam quedar que va ser un acord per establir ben clar aquesta col·laboració entre els museus i els parcs, perquè tenen molt de comú, tots dos tenen com a funció la protecció i la gestió del patrimoni, tant natural com cultural, i per tant és molt important aquesta col·laboració. I precisament la jornada que tenim aquí avui és fruit d'aquesta col·laboració. Aquesta jornada, que és un workshop, deriva que ja des de fa temps, com altres parcs, com per exemple el Parc dels Ports, aquí al Parc Natural del Pirineu tenim un patrimoni arquitectònic dins del parc molt important, sobretot pel que fa a infraestructures sobretot vinculades a l'activitat agrària i ramadera. M'estic referint a les bordes, a les moles, a les cabanes i també a les serradores, tot un patrimoni molt interessant que cal preservar i cal conservar. I clar, a través de l'ordre d'ajuts al parc i també per iniciativa privada, constantment ens arriben peticions de restaurar aquest patrimoni o donar-li un nou ús i tot això. I llavors, clar, a vegades ens poden plantejar actuacions que no van amb bona sintonia de conservació d'aquell patrimoni. Per tant, vam considerar molt adient mirar de fixar almenys una guia de bones pràctiques de com restaurar aquest patrimoni. De forma que si ens demanen un ajut per arreglar una borda, els direm, mira, d'acord, però amb la condició de que compleixis aquesta guia, tots aquests criteris. I és el que tindrem aquí. Vull dir, avui es presentarà un esborrany d'aquesta guia i que la idea és que amb aquest workshop i els que esteu aquí, acabar-la de tancar aquest 2019 per ja imprimir-la de seguida que puguem i, per tant, nosaltres com a mínim ja fixarem que a través de l'ordre d'ajuts al parc que s'hagi de complir aquesta guia. L'objectiu final seria que el dia que es pugui acabar d'aprovar el Pla Especial de Protecció del Parc, els condicionants que fixa aquesta guia s'incorporin al Pla Especial. Seria la manera més clara de conservar aquest patrimoni. I una mica deriva de tot això. I per això des del parc vam incidir molt que la línia principal que teníem de gestió amb el tema patrimoni cultural era sobre el tema patrimoni arquitectònic. I per això el fruit també d'aquesta jornada. I res més, donar-vos les gràcies per haver vingut i espero que gaudiu i puguem col·laborar a tope amb tot això. Vinga, merci. Hola, bon dia a tots. Bon dia, hola de nou, perquè crec que més o menys som els mateixos d'ahir, però ara espero no repetir res del que vaig comentar. Saludar, sí, a la directora general de Cultura Popular i Associacionisme, l'Àngels Blasco, que està amagada, que no em passi com el Jaume Pere Arnau, que també està amagada, que ens acompanya ni que sigui a l'obertura, el director del parc, també en el director dels serveis territorials i a tots vosaltres, el director del museu, i agrair-li haver organitzat aquest workshop, aquesta jornada que dona continuïtat a una feina que ja porteu fent, aquesta col·laboració entre els parcs naturals i la xarxa de museus etnològics des del 2013, em sembla que era el 2015, que ja es va fer una primera trobada o una primera jornada al Museu d'Història. No fa gaires hores es va presentar una iniciativa que es diu
diguem, en museu de suport territorial a favor de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, i que sapigueu que aquest és un recurs que ja està establert, que ja funciona i que per tant doncs, saludar la iniciativa i felicitar la iniciativa. Però avui canviem de registre, diguem, primer de tot saludar en Maria, que crec que era un objectiu del Jordi, que no el veig per aquí, que deu haver sortit a acomiadar, de veure'ns sempre, d'intentar que sempre la gent de patrimoni natural i la gent de patrimoni cultural estiguem a la mateixa taula i compartim feina. Crec que avui ho he aconseguit per tercera vegada i per tant, Maria, a mi em fa molta il·lusió compartir la taula amb tu, saps que sempre ens entendrem i que les ganes de treballar conjuntament hi són. Dir-vos que avui estem aquí, no és nou, i hi ha hagut ja, diguem, la voluntat de treballar el patrimoni cultural i el patrimoni natural de manera transversal. Ja fa uns quants anys que s'hi està treballant, ja us ho han dit abans. Aquí, aquest museu i altres museus i altres parcs ja van començar a treballar ja de manera individual amb el tema transversal del patrimoni, perquè patrimoni natural i cultural, jo crec que en direm patrimoni a partir d'ara i no cal que anem dient natural i cultural cada vegada. Diguem, hi van haver dues sessions de treball, una a Barcelona l'any 2015 i una altra a Arbúcies l'any 2017, i tot això està trebat a través de la xarxa de museus d'etnologia. Tingueu en compte que la xarxa de museus d'etnologia funciona des de l'any 2008 i que és estratègic per la xarxa de museus d'etnologia el treball entre patrimoni cultural i patrimoni natural. Diguem, treballar el patrimoni d'una manera transversal. Tant com a programàtic en la xarxa de museus d'etnologia, tots aquells museus que formen part de la xarxa, és pla estratègic treballar-hi. Per tant, això s'està fent en aquest moment i en un moment determinat, Maria, hi estaràs d'acord, es va plantejar la possibilitat de fer un conveni entre el Departament de Territori i el Departament de Cultura. El perquè del parc natural és un perquè de conservació de biodiversitat. Vull dir, un parc natural neix perquè vetlla i ha de ser el garant de la conservació dels valors naturals que impliquen espècies, hàbitats, i tenim uns manaments que ens fan ser garants d'aquesta conservació. Però tenim també molt clar que un parc natural està en un territori, està en un àmbit, que allà hi ha un patrimoni que va molt més enllà, lligat a les persones i a les activitats de les persones, i que també juguem un paper i hem de jugar un paper per la seva conservació. En relació al patrimoni d'àmbit rural no catalogat, és aquest que aquí sí que estic d'acord amb el Sebastián, que s'està perdent de manera galopant. De la mateixa manera que hem arribat tard amb el tema de la memòria oral, amb el tema de la memòria històrica, vull dir que hem perdut unes generacions prou importants a l'hora de disposar d'informació que ens permeti assolir aquest coneixement sobre la nostra realitat social i també històrica i també arquitectònica, i encara que sembli mentira també arqueològica. És a dir, el món de la pagesia són grans coneixedors de les restes arqueològiques del territori. Jo que soc de la zona del Camp de Tarragona, és a dir, tot pagès sap on hi ha ceràmica romana o ibèrica a les seves terres. Una mica aquí parlar que aquesta arquitectura que potser no ens denota una monumentalitat, una singularitat, perquè en la majoria dels pobles, però el problema hi ha, també recopilant el que estàveu dient, en què s'estan despoblant, que si sobretot has de preocupar per si el marc el posen de fusta o el posen d'alumini. Entenent en aquest sentit també que el marc legislatiu i normatiu en relació al patrimoni arquitectònic i arqueològic ens dona un cop de mà, perquè cada vegada
el planejament urbanístic està més generalitzat, hem passat de la majoria de nuclis de població de municipis tindre normes subsidiàries, ara tindre ja un planejament específic que regula tots aquests temes. El que passa que després ara caldria també disposar dels instruments per facilitar amb aquells elements que no estan recollits en aquests catàlegs o que tan sols estan esmentats, poder-ho acabar d'afinar. En aquest sentit, tot el que són els manuals de bones pràctiques són uns instruments essencials per poder arribar a no perdre, si més no, tant la informació com després també l'aparença. Penseu que el problema aquest del despoblament i de deshabitar aquests nuclis rurals o de descontextualitzar de la seva funció aquests elements arquitectònics, el que porta és també a la globalització, el que deia en relació a la urbanalització. Vull dir, estem de la mateixa manera que tots els centres comercials són iguals, doncs a nivell d'urbanitzacions ens està passant el mateix. Bueno, les construccions tradicionals, els masos, formen part també d'aquests paisatges. Nosaltres els tenim inventariats, després us ho explicaré. I dins l'àmbit del parc hi ha unes 1.024 construccions, 1.024. És a dir, les tenim inventariades i sabem que són aquestes. A la que és la zona perifèrica d'ampliació, que és espai d'interès natural però no és parc natural, que són unes 3.000 hectàrees, n'hi ha 933 més que estan inventariades. Per tant, si veieu la proporció, clarament la zona perifèrica de la plana és on hi ha més densitat. Això és un mas, és un mas de la Riera o Arnes. Altres masos, podríem tenir molts exemples. Els masos ens interessen des de la perspectiva de que formen part dels nostres paisatges i des del nostre punt de vista aporten valor i s'integren. Les construccions tradicionals tenen algunes característiques com la racionalitat en els volums, la manera en què se disposen sobre el terreny, sempre intentant adaptar-se a l'orografia, els materials que són de la pròpia finca, el cromatisme, com se mimetitzen amb el fons escènic, és a dir, són construccions que aporten valor als nostres paisatges. De la mateixa manera, els masos són llibres oberts en moltes coses, no? Tenen un llegat històric, cultural, antropològic i per tant ens conten històries molt interessants i també són patrimoni des d'aquest punt de vista. Això és un exemple del mas de Quiquet a Horta de Sant Joan. Este mas el va dibuixar Picasso quan va estar als ports i tot i que és una anècdota, una història molt concreta, doncs també dona una mica la visió aquesta, de lo important que pot ser un mas dins d'una història. Jo crec que la majoria de la gent veia que allò valia la pena preservar-ho, era gent que simplement s'estimava el seu poble o el seu territori i van començar a fer endegar tasques a favor de la pedra seca. El que dèiem abans, i estic acabant, amb la inclusió de la tècnica de la pedra seca a la llista representativa del Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat han sorgit moltes iniciatives. No és que hagin sortit totes ara i abans de res, n'hi havia moltes. El que vull dir és que ara han proliferat de manera especial i li donen un tom més. Què vull dir? Per exemple, la pedra seca és una oportunitat, ho tenim clar, això es va fer a Lleida fa molt poc, ara a la primavera. La pedra seca com a motor de desenvolupament econòmic i social, muntat per Adrinoc, a les comarques de Girona. Caminada per Argençola sobre la pedra seca. Però clar, a les Terres de l'Ebre veiem aquí una portada, un titular d'una notícia, un patrimoni que reclama ser protegit. Ara tothom li veu importància a la pedra seca. Ara la pedra seca s'ha de preservar. Ara intentem treballar en aquest tema, però no és un tema fàcil, perquè les competències, per exemple, nostres, de la Direcció General de Patrimoni Cultural, de Cultura Popular, estan en la Declaració de Bé Cultural Internacional i en posar en valor aquesta arquitectura, però no podem fer gran cosa més. La Declaració de Bé Cultural d'interès local depèn dels ajuntaments, per això es diu local. I aquí crec que els ajuntaments han de demostrar que aposten per aquest patrimoni com un element de cohesió social y también como posible dinamizador económico. Y sin embargo eso no trascendía a las poblaciones, eran ajenas y yo creo que en la mayoría de los casos siguen siendo ajenos
a esos valores que desde el mundo técnico se les otorga unos determinados elementos. Las evidencias son claras, el cómo ellos conservan algunos elementos y sin embargo hay otros que los desprecian o los apartan. Y ese era un convencimiento firme y por eso el establecer un canal de llegar, de entender cuál era el interés que podían tener ellos en eso que nosotros llamábamos patrimonio cultural edificado, sin pensar que solo su opinión fuera la que contaba, pero conocerla para, desde el mundo administrativo, desde el mundo técnico, poder establecer con él canales de comunicación y de convencerles en algunos casos de cuál era la necesidad de preservar determinados elementos y llegarles a convencer en los casos que realmente fuera necesario convencerles. Estan impulsant la creació del Parc de la Pedra. És un concepte una mica difós encara, no està clar com ho faran, però la idea és posar en valor la pedra com a element identitari de tot un territori que aniria des de la Segarra fins a l'Urgell, Garrigues i probablement al nord de les Terres de l'Ebre. Bueno, aquesta zona, al sud sobretot al sud de la Plana de Lleida. Quan us he parlat del projecte Mas de Burot, que té un munt de gens implicats i realment ha sigut un projecte molt satisfactori en molts aspectes, si hem de fer una autocrítica és precisament aquesta. És a dir, si hi ha alguna que se li pot, no sé com dir-ho, alguna cosa a millorar dins el projecte Mas de Burot és precisament aquest reconeixement per part de la població local. Quan nosaltres hem fet les nostres jornades de difusió, jornades de portes obertes, jornades tècniques, màxima difusió, el que menys hem tingut són propietaris o gent del poble. Només aquelles persones que potser tenien un vincle directe amb aquest mas i que realment els hem anat a buscar perquè ens contessin la seva experiència, la seva història, han participat del projecte, però nosaltres ho hem vist com una cosa una mica llunyana i realment aquest projecte ha tingut un reconeixement molt gran a nivell tècnic, és a dir, hem tingut una projecció, però si hi ha alguna assignatura pendent precisament és aquesta. Estic segura que tu vas a Horta de Sant Joan, tothom coneix el projecte, els hi sona, la gent del poble els hi sona el projecte, però no s'ho han agafat com una cosa tan seua com hauria de ser. M'ha anat molt bé la presentació que ha fet ell perquè hi ha moltes coses que coincidirem, però fins i tot hi ha molta gent que considera que el patrimoni no existeix, o que el que nosaltres considerem com a patrimoni no és patrimoni, que per tant doncs, les coses no són tan clares. Com deia entre línies a l'Iñaki, per no fer servir l'expressió aquest matí, m'ha dit que la fer servir jo, que el patrimoni és una construcció social, i que per tant com a construcció social és variable, i que per tant no hi ha veritats en l'àmbit del patrimoni. I una mica la idea és aquesta. Bàsicament plantejaré tres qüestions. Una, què és l'arquitectura tradicional, perquè per mi és un concepte que és problemàtic. Segona, que és com es percep l'arquitectura tradicional des del punt de vista del patrimoni. Tota l'arquitectura tradicional ha de ser patrimoni, hi ha una part que sí, una part que no, que és el que en fem, i després la relació entre arquitectura tradicional i paisatge i patrimoni arquitectònic, patrimoni paisatgístic, per acabar amb unes reflexions sobre què fem amb l'arquitectura tradicional, sobreentenem què vol dir arquitectura tradicional. Tots, quan parlem d'arquitectura tradicional, pensem en això, en construccions relacionades amb la vida quotidiana, societat preindustrial, gent comuna, aquests serien els referents una mica que ens lligarem a l'arquitectura tradicional, però en el fons el que hi ha és una gran varietat de construccions, des d'uns murs que separen els camps fins a grans masies, formen part d'aquest patrimoni arquitectònic.
que és el que reflecteixen és la diversitat d'usos, la diversitat de funcions, la diversitat d'entorns, la diversitat de classes socials que estan lligades amb l'arquitectura tradicional. A l'Autònoma de fa uns anys ens el mirem amb la influència del George Bertrand, que és una persona que ens va explicar que per veure el paisatge de forma integrada havíem de tenir com a mínim 3 punts de vista confrontats, que avui també han sortit aquests 3 punts de vista. Un és l'aspecte del sistema natural, amb un punt d'humanització, ja veieu aquesta zona d'aquí amb arbres i aquesta sense arbres, perquè ens entenguem seria tot allò que és natura, i en aquí deixeu-me trencar una llança en favor dels geòlegs i del mineral de ferro. Aquí, si ens ho mirem des d'un punt de vista del geosistema, això seria mineral, seria la roca, però també ens ho hem de mirar des d'un punt de vista de construcció socioeconòmica. Aquest entorn socionatural té una construcció socioeconòmica. Aquesta font, aquest mineral, el transformem en recurs. I al transformar-lo en recurs, doncs obrim mines al bosc de Virós. I necessitem fàbriques, necessitem determinades formes d'arquitectura que ens donin resposta a aquest procés que estem emprant per transformar l'element natural. I a la vegada, en Bertrand ens diu, i no us ho podeu mirar sense la tercera pota, que és el que ens deien ara, el valor cultural que com a societat li donem. La Vall Ferrera és més que una vall, en el sentit que ja és una marca. La prova és que quan es va fer la Fira del Ferro va triomfar de seguida. Per què? Doncs perquè a darrere hi ha un conjunt d'elements que són intangibles, que van associats a una pràctica que fa més de 150 anys que no es fa a la zona, però va deixar una empremta i un llegat prou important com perquè encara avui formi part del nostre paisatge real. Greta sorgeix d'alguna manera d'un grup d'arquitectes, bàsicament, que treballen en el patrimoni, que reconeixen l'excepcionalitat d'aquest patrimoni, ja no estem parlant d'aquest patrimoni més rellevant, però ostres, que ens n'adonem compte que mica en mica la transformació que van tinguent petites intervencions estan desvirtuant aquells elements més característics o més emblemàtics d'aquestes edificacions. Aquí, en la reflexió de per què passa això, diguéssim, s'ajunta tot un seguit d'arquitectes i entren en diferents línies d'anàlisi. Un és quina regulació tenim avui que estigui preservant o que doni indicacions a com intervenir amb aquesta arquitectura anònima. Aquí seria el planejament urbanístic, que tampoc se n'ha parlat gaire aquí, però el planejament urbanístic que tenim també en aquest país, diguéssim, segueix una línia d'un planejament antic, molts cops d'unes normes subsidiàries que donaven uns drets d'edificació. És molt difícil, diguéssim, poder eliminar uns drets que ja hi havien establerts. I molt d'aquest planejament, segurament dels seus inicis, no hi havia tota aquesta interrelació que estem dient multidisciplinar de visió del paisatge, quines activitats volem en el paisatge. Per tant, no només és quina intervenció fem concreta en aquest edifici, sinó també què és el que a nivell de planejament admetem que hi hagi, per exemple, aquí al costat, que potser hi ha una zona industrial i ens pot alterar molt aquest paisatge. Estic aquí per explicar-vos el projecte de Casa Bringuer de Ginestarre. Casa Bringuer de Ginestarre és un conjunt edificat que està situat al nucli de Ginestarre. Ginestarre és un nucli del municipi d'Esterri de Cardós. Esterri de Cardós és el municipi més petit de la comarca del Pallars Sobirà. Aquest conjunt és d'una casa bona, suposo que tothom més o menys sap que és una casa benestant, on tenia major potència comparat a les altres cases. La força d'aquest conjunt és que és un conjunt compacte. S'ha parlat abans de l'espai buit, el buit amb el ple, jo l'associaria també amb el silenci. El buit seria el silenci, el ple seria
seria, bueno, amb arquitectura, potser amb paisatge, potser, però seria el ple de silenci, ho podríem associar a la música, quan parlem de Mozart, es deia que era igual d'important la nota que el silenci, i per tant en aquest cas seria l'associació aquesta, o el símil, tindrem el símil on tindrem el ple, que és la nota, i el silenci, que seria l'espai buit, el pati. En aquest conjunt, veieu com s'articulen tot aquest... Estem parlant d'una parcel·la de 1.000 metres quadrats, 1.100 metres quadrats, i un sostre edificat de 1.400 metres quadrats. D'aquest conjunt, us volia explicar la història molt ràpidament de Casa Bringuer, perquè crec que és interessant, abans d'intervenir en un edifici, saber la història del que succeeix en aquest edifici. Casa Bringuer, aquesta casa bona, criava mules, i les mules es venien a la fira de Salats de Pallars. Aquestes mules eren molt preuades perquè estaven criades amb aquesta cota 1.500 metres, de 1.500 metres a 2.000 metres. Per fer un símil també, una mica irònic, seria que els pagesos de la comarca van inventar els centres de tecnificació del rendiment. Ara els esportistes, quan fan formació amb alta muntanya. Aquest és el gran problema de crear normativa. El que passa que som un país que si no creem normativa sembla que... Però clar, la normativa hauria de ser per casos generals i altra línia hauria de ser que amb l'aprenentatge, amb el coneixement dels materials, les tècniques, l'ús, no sé què, hi hagin coses que es poguessin flexibilitzar. Això no hi és. Per tant, jo estic d'acord que no és la congelació, no hem de tornar a voler pobles i que la gent hi entri en burros o en edificacions, no, però del coneixement, de l'aprenentatge de la tècnica, de l'edifici, de l'evolució, després hi pot haver la tria, i amb el coneixement de la normativa almenys hi ha la tria però amb coneixement, de dir això no és factible mantenir-ho per un tema de codi tècnic, això per un tema d'ús, això perquè volem una nova línia més contemporània o fins i tot per integrar-ho en un edifici del costat dels anys 60 que tingui unes alçades molt grosses i potser ens interessa flexibilitzar aquest edifici intermig. Bueno, o sigui, al final no és una llei, no és matemàtica, no? Com a mínim una cosa molt important és documentem-ho. És a dir, després fes el que puguis o el que puguis econòmicament, però com a mínim documentem-ho. Tu ho deies, amb recerca, fem inventaris. Això és el mateix, és a dir, ostres, un petit plano, una fotografia, un element gràfic que ens quedi, perquè com a mínim això ens aporta informació que potser ara no la valoritzarem, però en un futur tota aquesta informació ens pot permetre com a mínim a temps, cosa que en aquests moments ens estan caent quantitat d'edificis en aquest país que ningú es preocupa ni de fer-hi un simple reportatge fotogràfic en detall, o una planimetria, algun dia ens serem conscients del que ens han deixat perdre, però bueno. També és difícil, perdó, del que ha sortit en una xerrada de dir ho hem de conservar tot. Clar, potser també és difícil tot, no? Però almenys... Conservar no, però documentar, jo crec que sí. Documentar és bàsic. Vaig dividir el que hi havia construït en coses que havien sigut habitatge o que ho poguessin fer, que s'hi pogués convertir, i coses que no havien sigut mai habitatge però que potser ho podrien ser, que ara posarem algun exemple, i després amb coses que mai han sigut i que és molt difícil, com un pont, per exemple. Ja sabem que hi ha gent que igual ha d'anar a viure sota el pont, però en principi no és un habitatge. Llavors, com eren les obertures, que hi havia com a finestres, que hi havia els barrons de fusta, però és clar, que no només hi ha barrons de fusta, hi ha estripagecs de mil maneres, hi ha trossos de les trinxeres de guerra civil, fent de barrons a molts llocs. El cas de les xemeneies, dels fumerals, és infinit, hi ha de tot. Hi ha coses que dius, ostres, ens va costar entendre que allò era una sortida de fums. Els polladors, per exemple, si es pot, doncs per què no? Hi ha polladors, però a més tenen un significat, almenys per mi, i el que no sé és el significat que puguin tenir per la resta, però... Amb vans, paviments, és que, clar, jo anava traient i cada vegada anava pensant, però és que jo no soc arquitecte.
els pilars interiors, bueno. Llavors, elements que vaig dir etnogràfics, conservar o reproduir, perquè no sabia ben bé exactament com dir-li, que serien les mil·lèsimes. Mil·lèsimes és una cosa realment curiosa. La mil·lèsima més antiga trobada és 1611, crec. Mil·lèsimes cap per avall, 4 mil·lèsimes dient el mateix any, a la mateixa borda. Bueno, no sé. Per mi representa... és una cosa tan humana. A mi, quan se m'ha plantejat tot el tema de com donem solució, no?, amb un tema de purament arquitectònic, clar, aquí a mi se'm van plantejar moltes opcions, no?, i el que vaig veure jo és que s'havia d'ordenar tot una miqueta, no? O sigui, quin llegat tenim? Què entenem com a rehabilitació? Quins criteris ens han arribat avui dia, no? I això és el que s'ha intentat aportar, perquè dic que amb altres guies del Parc Natural dels Ports sí que s'explica, quan parles de volumetries, els cromatismes són importants, no? Però a mi, quan jo parlava amb aquestes persones, me deien, clar, tu ets arquitecte, quins criteris me podries donar tu per intervindre, no? Llavors m'ha semblat molt necessari parlar d'on venim i de quins criteris d'intervenció en el patrimoni construït, en aquest cas, tenim, no? Bueno, aquests són els 6 més importants, podríem dir, no? Conservació de l'autenticitat. Antropòlegs, no us em tireu al damunt, perquè hi ha matisos conceptuals. A veure, hi ha una conservació de l'autenticitat dins el material, hi ha una conservació de l'autenticitat dins un espai, hi ha la conservació dins d'un caràcter simbòlic o del mateix caràcter, no? Una mínima intervenció, o sigui, si un edifici té una certa tipologia o hem d'actuar en X cosa, no fer més del que ens toqui. La reversibilitat, que ha sortit aquest dematí amb la ponència del Sebastián Bayo, no?, que se'ls va tirar al damunt la població. Clar, nosaltres venim d'un llegat en què la reversibilitat, totes les noves aportacions han de poder ser després reversibles, no ha d'afectar a la construcció en si, no? Ja parlem de morfologia, materials, estètica, temes estructurals. La comptabilitat, això és molt important, perquè també afecta als materials, a l'estructura de l'edifici i a la pròpia funcionalitat de l'edifici, d'acord? L'actualitat expressiva, sobretot, jo m'he trobat en molts casos que moltes vegades els especialistes o des de la pròpia gent, ui, se m'ha caigut una volumetria, la tornem a construir, no? Bueno, nosaltres, és el llegat que hem tingut, això és un fals històric, no?, dins de la nostra conceptualització. I l'altre punt important que jo crec com a criteri de conservació són la durabilitat, o sigui, les noves aportacions que fem en un edifici, en una construcció, han d'envellir equitativament amb els altres que ja estaven posats abans, no? Jo soc Joan Ordi, el president del Parc Natural del Pirineu. El Parc Natural del Pirineu som com una de paraigües que a sota del paraigües tenim moltíssims temes, des de flora, fauna, camins i també el patrimoni arquitectònic, per suposat. I bé, en els nostres ordres d'ajuts, que són uns ordres d'ajuts coneguts vulgarment com les subvencions, també subvencionem arreglar bordes, d'acord? Aleshores, en aquests últims anys que hem donat aquestes subvencions, aquests ajuts, hi ha hagut molta gent que s'ha acollit a aquestes bordes per reparar-les. Hi ha hagut gent, per exemple, les bordes de Nibrós, al Vall Cardós, també al Bosc de Nas, també n'hem reparat a Esterri de Cardós una, per exemple, que és amb coberta de palla, més que res perquè sigui visitable, però urbanísticament són nivells superiors a nosaltres perquè nosaltres a hores d'ara no tenim una cosa que es diu el pla especial, que són unes normes que serien específiques d'aquest parc. I aleshores no podem incidir jurídicament sobre aquests temes. I aleshores ens hem de regir sobre les lleis d'urbanisme i sobre les lleis que manen la Generalitat, d'acord? Aleshores, només dir-vos això, que ja veig que és supertard, donar-vos les gràcies per la vostra assistència, esperant que hagueu après força coses, que hagi sigut productiva la jornada, i emplaçar-vos a d'altres perquè veiem que és un tema important, que són unes edificacions que nosaltres tenim, que hi ha molta gent que en té i que és una cosa que té molt valor per a nosaltres i que volem continuar potenciant. No sabem cap a quin sentit donar-li,
però sobretot que no siguin agressius pel medi, perquè nosaltres som un parc natural i no hem de perdre de vista aquest aspecte. Moltes gràcies i fins la propera.